Bueno, sempre s'ha de ser ambiciós, però està clar que la temporada passada va ser tot un punt precipitat. Jo firmo molt tard. L'equip ve d'un descens de primera catalana a segona. Tenim 3 setmanes escasses per fer un equip. La fi va sortir bé, però bueno, jo crec que ens van caure una mica justos i això ho hem arrossegat a molts moments de la temporada i bueno, hem sigut irregulars a la primera, una fase important de la primera volta, al final de la segona, i això ha fet que no puguem estar a dalt que ens hagués agradat. Sí que és cert que l'equip, venint d'un descens, doncs, tenia la il·lusió de tornar a recuperar la categoria perduda, però també és veritat que es va fer un projecte a 2 anys vista i doncs, ara la que ve, en teoria, no rehuirem de responsabilitats. Sí que hauria de ser la temporada que hem d'estar dalt, on intentar assolir un ascens que el club té ganes d'aconseguir. Hi ha una fase determinant la temporada passada, que és la que fa que no arribem i que no ens fiquem a les últimes jornades amb opció d'aconseguir l'ascens, que són 6 jornades que estem sense guanyar la primera volta, i això ens fa que ens distanciem 10 o 12 punts dels primers classificats i ho arrosseguem. Després agafem una dinàmica molt bona, agafem una ratxa de 7 victòries consecutives, de 11 de 13, no recordo bé els números, però sí que són bastant regulars amb el tram mig de la competició, però arrosseguem aquestes 6 jornades que ens trenquen i que fan que a l'últim terç de competició marxi l'opció de poder lluitar per l'ascens de categoria. Sí, jornades abans d'acabar la competició vaig parlar amb el president, va ser tot molt fàcil, jo estic a gust, l'ambient al vestidor és excel·lent, amb la directiva també, el club bé, i va ser molt senzill, una reunió d'un quart d'hora, de 10 minuts no va arribar, no? I em va proposar la continuïtat i abans de despenjar-nos, inclús quan estaven que teníem encara opcions de ficar-nos en promoció, d'aconseguir l'ascens, i sí, ja fa un parell de mesos que vaig decidir de continuar. A la plantilla hem renovat a 11 jugadors, els 11 jugadors que volien i que entenem que són la base forta del que era l'equip de la temporada anterior i el que ha de ser el nou Marianao de la temporada vinent. I de fora tenim 5 incorporacions ara: Luis Mir de la catalana, Eric Alexandri i Raúl Hernández del Sai de Fons i Julián Muñoz i Marc Raposo de l'Espluguent. La passada va ser tot una mica precipitat i vam tenir poc temps per planificar, i aquesta temporada, ja quan ens vam despenjar a la competició, ja vam començar a pensar, ja tenia el cap amb la temporada vinent, i ara sí que entenem que els jugadors que venen són del perfil que volem, de la proposta que volem, i del nostre futbol, de la nostra idea, i ara l'objectiu és això, compensar i trobar 2, 3, 4 incorporacions més i tancar la plantilla amb 20, 21, 22. Qualsevol que hagi vist el Marianao aquesta temporada o qualsevol que em conegui una mica sap una mica que el perfil dels meus equips, la base és una defensa, una organització defensiva forta, i a partir de la recuperació, la primera intenció, un futbol vertical, un futbol ràpid, un futbol de contraatac com a primera opció. Sí que s'ha de tenir un plan B, va fallar una mica el plan B la temporada passada, i poder per falta de recursos o per la precipitació aquesta que et vaig dir a nivell de planificació. Aquesta temporada intentarem tenir això, tenir dos plans forts, però el principal i el bàsic és un futbol això, directe i de contraatac, per adaptabilitat a la categoria, pel perfil de camp que tenim i pel futbol que ens agrada, tot i que Catalunya està una mica criminalitzat i es relaciona el jugar a futbol amb un futbol només combinatiu. Hi ha altres formes de jugar a futbol i el futbol el van inventar els anglesos, que juguen un futbol semblant al que ens agrada a nosaltres. Ara, com a prioritari, estem pendents de la incorporació d'un nou. I a partir d'aquí trobar un altre porter, que només tenim signat el Gallardo, que ja està amb nosaltres la temporada passada, i el que més és acabar d'apuntalar la plantilla i acabar de compensar posicions i tenir doble posició a tot el camp, i que hi hagi competitivitat i que la gent hagi de guanyar el puesto cada entrenament. Sempre hi ha equips que et sorprenen positivament i equips que et sorprenen negativament, però a priori jo entenc que Gornal i Belvitge són dos equips amb un bloc fort, amb un vestidor amb vincles importants entre jugadors, amb jugadors que porten temporades jugant junts, amb bons entrenadors, Javi Santisteban i José Moreno. Jo entenc que Gornal i Belvitge estaran a dalt, i d'altra banda entenc per les incorporacions, per lo que he sentit, que Sant Joan d'Espí i Sant Cugat poder són dos dels equips que també estaran a la zona alta d'aquest grup 3 de segona catalana. Futbol jo ho visc al dia perquè de vegades, no sé, intentes
fer planificacions a mig i curt termini, o a mig i llarg termini, i el futbol no té aquests temps, vull dir, porta un altre ritme. Igual perds 4 partits i s'enfonsa un projecte que semblava que seria etern, o no sé, o estàs al límit i estàs a punt del cese i guanyes 2 seguits i acabes 3 temporades més a aquella entitat. Jo al club estic bé, o sigui, amb la relació amb la directiva també, l'ambient que hi ha, vestidor, directiva, cos tècnic, a dia d'avui és immillorable. Però, i l'objectiu, ja et dic, jo soc d'assumir les meves responsabilitats i tinc clar l'equip que tinc clar l'esforç que ha fet la directiva, tinc clar per què se'm va assignar la temporada passada i tinc clar per què estic aquí. I al final de temporada, que és quan s'han de veure les notes a final de curs, parlarem i a veure com acaba la història. Esperem que bé per tots, però ja ho veurem. Tot jugador té els seus reptes i a vegades és preferible estar en una categoria on tinguis uns reptes i unes ambicions que potser estan a unes altres on no les tinguis, on les hagis perdut o on el futbol directament te les hagi tret. Llavors va sortir aquesta opció amb el Toni, que és un entrenador que ja el coneixia, i crec que com a ambiciós crec que és el millor projecte que hi ha ara mateix a la segona catalana. Hi ha 3-4 rivals que s'han reforçat molt bé, entre ells el Sant Cugat o el mateix Sant Joan d'Espí, i evidentment no es puja de categoria al mes de juny, ni molt menys, però ja et dic, a mi és un projecte que m'agrada, és una necessitat que a vegades té un jugador, que ha de sentir-se important en un projecte important, i si es culmina al cap i a la fi amb la promoció o amb l'ascens directe, doncs serà sensacional, serien 2 ascensos en 3 anys que més puc desitjar. Sí, el coneixia de la meva etapa de Sant Andreu, de juvenil, a Lliga Nacional, va venir amb nosaltres i la veritat és que vam estar mitja temporada per desavinences, per temes de situació del club i tal, però la veritat va ser un any un mig any on vaig quedar molt satisfet del seu treball i on sobretot la disciplina tàctica és molt important i jo soc partidari d'aquesta disciplina tàctica. Un equip que estigui ben posicionat i amb un ordre doncs segurament rebi pocs gols i sobretot sàpiga què fer amb la pilota, que jo crec que és una que els equips del Toni tenen. Bé, la meva etapa al Sant Ildefons ha sigut molt bonica, molt fructífera, diguéssim, i l'únic però ha sigut al final, que potser hi ha entrenadors o persones que no estan capacitades, però bé, les situacions són les que són, i jo físicament em trobo molt bé. Potser he passat un any on uns 2 mesos i mig vaig estar lesionat per un problema d'espatlla, vaig tornar bé, em trobo físicament bé i crec que qualificat o almenys preparat per la nova etapa. Sí, conec el Raül i jo han vingut de la mà, diguéssim, de Sant Ildefons, i després aquí tinc companys, per exemple, com el Javi Carmona, que el conec des que teníem 10 anys, que estàvem al Cornellà junts, juntament amb el Raül, que ha vingut, que també estàvem al Cornellà. A l'Eitan vaig tenir una etapa amb el Vilafranca, també conec a Marc Raposo, que és una de les noves incorporacions també. Llavors, sé el bloc que hi ha, sé les qualitats personals de cada un i sé el vestidor, sobretot. Jo sóc una de les persones que creu que el 80% o 90% dels que facin en un any estan al vestidor, les coses, la convivència, el que sàpigues fer, els sopars, els cap de setmana. I és molt important, i aquí és una cosa que almenys a priori sembla que és bona. El Marianao sí, el vaig seguir perquè sobretot quan en el meu cas vaig estar 3 anys en el Sant Ildefons a segona catalana, llavors és el típic, fas amistats amb altres jugadors de la pròpia segona catalana i vaig seguir i vaig veure que a falta potser de 5-6 partits per coses van afluixar una miqueta, van fer una segona volta, penso jo que boníssima, i al final la 5a plaça que sembla que estigui una mica lluny, però també és cert que a falta de 5 jornades ho tenien a tocar, vull dir. I cert és que era una segona catalana on Suburense, Vista Alegre, el propi Can Vidalet són equips molt potents que sempre estan a dalt. El Bellvitge, que va estar fins a l'última jornada a punt de... És molt difícil, i aquest any ho tornarà a ser, però estaven ja qualificats l'any passat i penso jo que aquest any. El grup 3 sempre tenia la fama de ser un dels més potents, potser el 2 té més fama en aquest aspecte, però sí, he vist la proposta de grup que quedarà i és que és cada any el mateix, vull dir, evidentment pugen 2 equips, gairebé sempre, o aquest grup és un dels que puja 2 equips, però és que després queden els típics que baixen de primera catalana i queda un grup competitiu, i és un grup, penso jo, la segona catalana on no tens cap partit guanyat. Sembla un tòpic, perquè en realitat és com un tòpic, però no és fàcil, vull dir, tu te'n vas a camp d'un equip que va 12è, però potser els agafes en un bon partit i et pinten la cara, i és així de clar, i és un grup competitiu i hi haurà coses a barallar. Puc apuntar el que tu has dit, d'experiència, tinc 25 anys, tot i que és una mitjana edat, diguéssim,
Però sí, l'experiència potser penso jo el que he dit abans, de vestidor, el fer pinya. Jo sóc una persona molt oberta en aquest aspecte, sempre solo tenir bones amistats on vaig perquè no tinc res a amagar, sóc bastant transparent i penso jo que això és la base d'un equip que aspira a un objectiu comú, sobretot estar units. I potser una de les coses que puc aportar, experiència i unitat al vestidor. Sobretot no tant a nivell institucional, vull dir, no és allò que el president hagi vingut i no, és que se tiene que subir. No, és més un tema d'ambició, potser un tema d'ambició particular de l'entrenador i ambició de cada un dels jugadors. Vull dir, tots els que quan estem a una feina o estem en un projecte el que volem sempre és el màxim i aquí ho tenim clar. El Toni, les primeres paraules és vull pujar a la categoria perquè sóc ambiciós i jo també ho sóc, per tant, anirem en la mateixa direcció. Va ser un inici de temporada complicat, vam encadenar moltes derrotes i empats seguits i se'ns van desenganxar tots els seguidors, bueno, els dos primers. Després vam encadenar 11 victòries gairebé seguides i semblava això, com dius, que ens anaven a enganxar, però clar, després les forces també quan flaquegen i no arribes. Al principi no faltaven, estaven tots, l'únic és això, és una categoria no professional i que per motius de feina, motius, bueno, no et portes bé amb un jugador o, bueno, coses que passen, doncs van desapareixent i costa fitxar a mitja temporada algú que et pugui ajudar a sumar i estar a dalt, que és el que volíem. És un míster que li agrada molt a l'ordre, sobretot, llavors, doncs, treballant des de l'ordre, mantenir la porteria a zero, després doncs, buscar aprofitar les nostres armes per poder solventar els partits. Doncs a final de temporada va quedar un equip bastant complet, l'únic que érem pocs. Llavors, amb les 5 incorporacions que dius, més alguna més que falta, jo crec que farem un gran equip, que donarem guerra l'any que ve. Bueno, la veterania al mig del camp una miqueta i bueno, ser una mica el líder de l'equip, que bueno, és un equip jove i que en certs moments de la temporada les forces flaquegen i s'ha d'animar la gent. No ho hem notat gaire, la veritat. No, des del principi hem intentat fer el nostre joc el millor que hem pogut, treure els resultats en endavant i la gent no hem tingut gaire pressió, la veritat. Sí, aquest en teoria és l'objectiu, el que passa és que a vegades treballar sota la pressió hem d'anar partit a partit, a poc i que els resultats vagin sortint. Això de l'ascens ja es començarà a parlar les últimes 10 jornades, que veurem on estem i on de veritat s'ha d'aconseguir l'objectiu. És un equip molt proper, o sigui, tothom és molt proper, el Presi bueno, baixa al vestidor, parlem amb ell, podem prendre alguna cosa, són molt comprensius y bueno, es muy buena relación, la verdad. Sí, hemos renovado a Toni. En principio, ya el año pasado cuando lo fichamos le dimos un proyecto de 2 años y este año vamos a continuar con él. Bueno, estuvimos ahí enchufados, yo creo que tuvimos una racha muy buena. La primera parte de la temporada no fue tan buena y bueno, al final estuvimos ahí. Yo creo que demasiadas lesiones nos han mermado. Tuvimos que acabar varios partidos con juveniles y bueno, hemos dado la talla dentro de lo que teníamos. El equipo se hizo a partir de San Juan, por decirlo de alguna manera, y este año Toni estaba confeccionando un equipo, yo creo, a su medida para luchar un poquito más arriba de lo que hemos estado este año. El año pasado ya sabes que bajamos de primera, el equipo se deshizo, el míster se fue a un equipo que se le ofreció después de San Juan y nos vimos un poco ahí justo de tiempo para organizarlo todo un poco. A pesar de eso hemos estado ahí luchando, bueno, la temporada yo esperaba un poquito más, siempre esperas un poco más con la ilusión, pero bueno, no ha sido mala y ya te digo, este año esperamos poder dar el salto definitivo. Claro, yo creo que presión no ha sido exactamente presión, lo que sí que pasaba es eso que bueno, el equipo se hizo rápido, yo creo que al final conseguimos hacer un buen equipo con buenos jugadores, pero quizás un poco justo de efectivos, ¿no? Tuvimos una serie de bajas, una serie de jugadores que marcharon y bueno, y nos encontramos con lo que teníamos y con eso hemos luchado. Yo creo que los chavales han dado la talla. Hemos estado ahí hasta el final y ya te digo, la idea este año es mantener ese bloque, yo creo que como te digo han dado la cara y hacer un equipo a medida de Toni, él juega a su manera al fútbol y a partir de ahí intentarlo este año una vez más con ilusiones renovadas y con ganas. Es lo que te digo, yo creo que con los chavales que estamos fichando, que son de corte del juego de Toni Cosano, pues en principio la ilusión grande por estar ahí, ¿no? Los chavales sí, él me los va presentando, nos vamos haciendo la foto para presentárselos también a los socios y bueno, a ver, tengo que verlos en el campo, ¿no? Yo tengo que fiarme de momento con lo que me dice el míster, él confía en ellos y no estamos buscando muchos jugadores, sino que estamos buscando lo que queremos y yo creo que por ahí se va a basar la base del éxito, ¿no? Sí, yo creo que va a ser difícil, evidentemente. A ver, también ten en cuenta que ha subido Subrense Directo, que era un equipo que acaba de ascender y ahí ha estado, ¿no? Yo creo que nadie contaba con él y fíjate, ahí se ha metido, ¿no? Yo lo felicito, igual que al Vista Alegre. Y bueno, no sé qué van a tener los demás, yo lo que digo, yo tengo plena confianza en lo que vamos a tener nosotros y vamos a luchar con lo nuestro.
Fácil no va a ser, fácil no va a ser. Luego lo que te digo, aparece cualquiera y se mete ahí y no cuentas con él y ahí va a estar, ¿no? Yo sé que Sant Cugat me han comentado que está haciendo buen equipo y alguno más por ahí, entonces bueno, vamos a ver, vamos a ver. Bueno, económicamente yo creo que ahora mismo estamos bien, teníamos ahí unas deudas que estamos cancelando, acabaremos si Dios quiere a final de año, con lo cual económicamente yo creo que vamos a aguantar bien. Estamos trabajando con lo que tenemos, el míster lo tiene claro, nosotros también, y a nivel de fútbol base pues lo mismo, ¿no? Con respecto al resto de equipos, bueno, cada uno va trabajando como puede. Yo creo que Mariana ahora mismo ha cogido un nombre bueno en el fútbol base. Estamos trabajando bien, estamos aguantando los preferentes en la categoría y bueno, estamos dando ahí un poco de nombre al equipo en todo el Valle de Gaya y en la comarca, ¿no? Contento, muy contento, la verdad.